alumnes, sóc en Roger, sóc graduat en Ciències de l'Activitat Física i Esport, instructor de Pilates, i avui us presento una sèrie d'exercicis doncs, per treballar a casa durant aquests dies de confinament de Pilates. Avui farem tres exercicis. Dos venen a ser el mateix, ¿vale? Perquè és l'exercici del signe, que el que farem és, el primer exercici farem una mica de preparació per la gent que no ha fet mai aquest exercici, i la segona serà doncs, un nivell intermig, un nivell intermedi en el qual farem el moviment del signe de Pilates que va molt bé per treballar tota la cadena posterior. Després, el tercer i últim exercici serà el lower lift, que treballem la musculatura abdominal sense tenir que forçar les cervicals de forma en posició de kubitsuki. Llavors, com sempre, moltes ganes de treballar, només us demano la màrfaga, revés, i comencem, així que si m'acompanyeu, comencem per l'exercici, com us he dit, de The Swan. The Swan és el cisne. Llavors, què farem? Primer, com que l'hem dividit en dos, el primer exercici que farem és la preparació del cisne. Què farem? Ens col·locarem de cúbit prone, és a dir, boca terrosa. Un cop aquí, què farem? Col·locarem les mans aproximades a la zona pectoral però lateral. I poc a poquet pujarem arquejant la columna i baixarem també lentament. Pujarem. I baixarem, poc a poquet. Important, quan pugem, inspirem, una inspiració profunda. Fem que aquesta inspiració arribi fins quan finalitza el moviment. Baixem, expirem. Aquest exercici el podem anar fent progressiu, és a dir, cada cop podem pujar una mica més i aguantar una mica més el temps d'inspiració dalt. I baixem. Ara, si us hi fixeu, he començat amb un exercici per veure com comencem doncs, a incidir a la columna. A poc a poquet, també un cop ja el tingueu, podeu fer els moviments més ràpids. És a dir, expiració, inspirem pujant, expirem, és a dir, un ritme més dinàmic. Però comencem, és aconsellable començar una mica més lent. Aquí, i baixem. Expirem. Molt bé, si us heu fixat, això seria la preparació pel cisne. Llavors, què farem? Jo que sempre aquí dedico més temps, que els músculs, la musculatura de l'esquena, la columna, estigui doncs a punt, a marxa, faria una sèrie d'unes 8 a 12 repeticions. De més lent a més ràpid, i sempre amb inspiració, baixem, expiració. Sobretot, sempre superimportant treballar aquests aspectes de la inspiració-expiració. Molt bé, ara ja passaríem al segon exercici. Aquest ja seria el cisne nivell intermig. N'hi ha un altre nivell, que és el nivell avançat, que no el treballarem avui, però l'intermig jo crec que un cop ja tinguem una mica dominat doncs la preparació, trobem que l'esquena a nivell lumbar no tenim dolències, podem pujar, fem bé que ho trobem una inspiració-expiració, ens atreviríem ja a fer aquest segon nivell. El segon nivell, començaríem exactament igual, farem primer càmera lenta, pujaríem inspirant, i un cop aquí el que farem és, farem extensió de colze, és a dir, mans cap endavant, i pujarem les cames cap endarrere, com si féssim un pèndol, és a dir, pugem inspirant, i deixem braços, i tornem. Què farem? Un altre cop. Cap amunt. Inspirem. I quan fem expiració, llavors, el que farem entre repetició i repetició és tornar a baixar, expirant. Tornar a pujar inspirant. I en el balanceig que anem a davant, fem primer el balanceig, expirem, i en el balanceig que tornem enrere al retorn, inspirem. Llavors, un cop aquí. Tornem. A poc a poc. Aguantem. I baixem a poc expirant.
Important. Podeu deixar uns quants segons entre repetició i repetició. Pugem inspirant. Ja sabeu, allarguem, expirem. Inspirem. I tornem la baixada. Poc a poquet. Expirant. Aquest seria el nivell intermig. Nivell avançat seria feu sense fer les parades que he fet repetició i repetició, és a dir, fent un arquejament total. Llavors, per primer cop, important, primer fer la preparació, després fer aquest nivell intermig si està prou bé, i ja veieu que aquí és un exercici molt complet de tota la columna, gluti també, a part de l'esquena, el gluti, aquí és super ben implicat, i també l'arquejament amb les cames, doncs el tren inferior, la cadena posterior del tren inferior, com els isquios, estan super, super actius. Molt bé, és un exercici de cuit pron, que no acostumem molt, molt a treballar de cuit pron, sobretot fem de cuit supí, algun de cuit lateral, que crec que és molt interessant. Llavors, us aconsello que el practiqueu. Ja us he dit, la primera preparació, unes 8-12 repeticions. Aquest, de moment, jo faria dues sèries de 4-5 repeticions. Entre sèrie i sèrie sí que descansa una estona, estira esquena, com estirem dorsals lombats, ja sabem estiraments de 20 segons, i després tornar-la a fer. Vale? Aquest és una mica més exigent, fem-ho ben fet, perquè qualsevol mal gest doncs, implica doncs, algun risc de lesió. Llavors, tercer, l'últim exercici, anem a canviar, ara sí que anem de cuit supí, lower lift, treball abdominal, estirats de cuit supí, mans en forma de triangle a la zona del sacre, aquí junta, i ja sabeu, sense forces cervicals, pugen cames cap amunt, i baixarem poc a poc amb extensió de turmell. Fem extensió a la vegada que inspirem. Pugem. Flexió de turmell, expirem. Tornem-hi. Extensió. Important, quan més lent, més impliquem que la zona del core estigui super, super implicada aquí a aguantar tot aquest pes de les cames. Inspirem baixant, amb extensió. Pugem, expirant, tornem. Important aquests moviments de turmell, perquè així també impliquem que treballa una mica l'articulació del turmell i a part treballem la coordinació cognitiva de expirar, inspirar. Pugem, turmell flexionat, expirant. Si voleu també podeu fer més dinàmica, aquest exercici més ràpid, també treballarem, però quan més lent, més estona, està també la musculatura abdominal aguantant el pes. I poc a poc. Segons el vostre nivell, podeu posar una marxa més, o una marxa menys, la qüestió és poc a poc, les mans ens ajuden aquí a la zona del sacre, no hi hagi problemes a la zona lumbar, i poc a poquet faríem tot aquest treball que ens aniria superbé per la musculatura abdominal sense tenir que forçar cervicals ni fer moviments bruscos. Llavors, exercici que recomano fer també de 2 a 3 sèries de 10 a 14 repeticions cada una. És un exercici que ja veieu que estirats de cuit supí amb les mans ben posades enfortint poc a poc la musculatura abdominal i entre sèrie i sèrie, doncs, bueno, un minutet, minut i mig, aprofiteu per veure i tornem aquí enfortint el musculatura abdominal d'aquesta forma. Llavors, com sempre, pugem poc a poc, mans al quàdriceps, de cuclilles, espero que us hagi sigut útil la sessió i ens veiem a la propera. Bye, bye.